És llàstima que passi, perquè el nom de l'agrupació sardanista ha de pesar molt, i si no pesa malament, i s'ha de sentir. I aquí cada dia hi ha gent que ho sent i que els agrada. Ara, tirar del carro no volen tirar. I no és difícil, perquè tot el que hi ha muntat ens ho hem anat muntant nosaltres. Entre un i l'altre pues, s'ha anat muntant i s'ha anat fent. I esclar, pues, sí, pues, que aquest que em va dir que teníem el llistó molt alt, podria tenir raó, però quan ja es pot posar la mida que es vulgui, el llistó. Hi ha una cosa que ja fa 7 o 8 anys que ho vam exposar, per nosaltres no plegar, quedar-nos a darrere. Que s'ha de fer una cosa i no poden fer-ho. Salo, Àngel, hem de fer això i no podem fer-ho. Va, ja ho faré jo. No tenia l'obligació del dia a dia com fem nosaltres. Que nosaltres dia a dia, diumenges i tot. I esclar, llavors vam apretar molt amb això. Fins que es va aixecar una persona i va dir, bueno, jo us per arreglar, si plegueu vosaltres, pleguem nosaltres. I esclar, l'Àngel suposo que també, però a mi m'ha acabat l'ànima als peus. Vaig dir, cony. I esclar, una cosa que ho has parit, i que ja portàvem, llavors hauríem portat 30 i pico d'anys, doncs que vegis que se'n va en orris, doncs, llavors dius, llàstima això. Però ha arribat al punt, i almenys no puc més. Veiem, el problema, vull dir, el problema, si jo tingués en aquest cas 40 anys, no hi havia cap problema, perquè continuïm igualment, no? Però el problema és de l'edat, i llavors ell, no? Vull dir, encara que sigui més gran que jo, que ell ha dit que som més gran que jo, però vull dir, de problemes de salut. I llavors una altra cosa, dius, si tu has dedicat tota la vida a les sardanes, qui diu les sardanes, altres activitats, perquè ell havia fet altres coses, també jo també havia fet altres coses. O sigui, tota la vida en aquí Cardedeu. Aviam, has fet això, estimes molt el poble de Cardedeu, però arriba un moment que dius, bueno, fins aquí hem acabat. O sigui, veiem, si tu has sacrificat tota la vida, la família, els fills i tal igual, per fer... Perquè, esclar, vull dir, sempre anava davant les sardanes que no pas algú altre, no? Més ben dit a mi, i ell també igual, quan hi havia un casament, hi havia un bateig, hi havia una cosa d'aquestes, Àngel, escolta, tal dia que tens sardanes, no, però si ho feu tal altre, no compteu amb mi perquè hi ha sardanes, no? Clar, ha arribat un moment que vull dir, bueno, doncs que poder, que jo tinc ganes d'estar doncs, amb la família, amb la senyora, i si convé, diu, doncs mira, demà marxo de viatge, o vaig aquí o vaig allà, i que no estigui doncs, lligat de la manera que estic, i poder viure doncs, aquests anys, que jo no sé els anys que viurem, però com a mínim doncs, viure bé, no? Estar una mica per estar tranquil, no? Llavors, esclar, la situació és aquesta, vull dir, no n'hi ha cap més, o sigui, vull dir que no pleguem perquè no ens agradi, perquè no estimem les sardanes, perquè no estimem el poble i perquè no ho vulguem fer en aquest cas país. O sigui, pleguem per això, bueno, però ha arribat el moment doncs, que ara has d'estar doncs, una mica per tu i pels de casa. És l'explicació que hi ha en aquest cas. I nosaltres per això ho demanem, doncs, la gent que surtin, que facin un sacrifici, que tirin els anys que vegin que hagin de tirar, però que no deixin doncs, davant d'això. No? I torno a remarcar, vull dir, el jovent s'ha trobat en una situació tal com es troba ara, però és gràcies a les activitats de la gent de la nostra edat. I si no, vull dir que ara no ho tindrien tan ple, tan pla. Vull dir que... Devem moltes hores, sobretot a la dona. A les filles ja se'ls nens i tot. Els hi devem moltes hores. Jo tinc una filla que viu a Vilanova del Vallès, i quan la meva dona li truca la Maria i li dic, digue'm quin número. I em diu, sembla mentida, si preguntés pels mongrins o per una altra música o així, ja em donaries el número tu. Dic, què és així això? Dic, no t'hi puc fer més. Vull dir que, veig, la cosa està així. Bé, vosaltres, més que res, és que continuarem exactament igual, tot l'any 2011, treballant amb la mateixa intensitat i les mateixes ganes de treballar i tirar-ho tot endavant. L'única cosa que ens veiem obligats és que, vull dir, tothom sap que estem passant crisis, les subvencions no venen com varien abans i, per tant, tenim problemes doncs, monetaris. Vull dir, l'agrupació ja es va parlar doncs, el dia de l'assemblea aquesta que està sanejada, o sigui que, vull dir, per aquest problema doncs, nosaltres encara anem bastant bé. I tenim que l'any que ve, d'entrada, doncs, hem tingut de 3 ballades menys. O sigui, de tot el que fèiem programat, doncs tenim 3 ballades menys. A part de tot això, tenim l'aplec de tardor l'any que ve, si és com aquest any, per exemple, fem concert, o sigui, l'aplec, o sigui, amb dues coples i a la tarda doncs, fem un concert, doncs l'any que ve no farem concert. El que és l'aplec, cal ressaltar de que doncs, fem els 60 anys, volem fer un bon aplec, que són 60 anys, doncs no hi arriba tothom, i que llavors, doncs, pel febrer, tal com deia en Salo,
doncs farem un Febrer Musical, com cada any, amb un gran músic, que és en Moraleda, bueno, reconegut en tot Catalunya, i li farem doncs un homenatge amb ell. Vull dir que per aquest cas, ara, haig de recalcar que si sortís alguna junta, que si sortís algú entremig de l'any que ve o més endavant i ens diguessin doncs que volen entrar i que ells volen tirar-ho endavant i que llavors nosaltres els donem el seu apoio. Nosaltres ens posarem a marge de tot això, els donem l'apoio i ells que tirin endavant. O sigui que això està claríssim. No vol dir que nosaltres el dia 31 de desembre, fins al dia 31 de desembre, estarem al peu del canó, no, vull dir, si nosaltres ens sortim ja davant, nosaltres ens posarem al darrere i apoyar-los. El que és que tenim fet, això sí. Ja està. L'únic cosa és això sí, que tenim un pressupost, tenim les activitats ja programades per l'any que ve, quan nosaltres sempre hem donat una paraula, doncs no l'hem mirat de complir-la, llavors s'hauria de complir el que és doncs, l'any 2011. I d'aquí pues, mantenir tot el que hi ha programat. I d'aquí d'aquests 60 plecs que farem, n'hi ha 41 que els ha fet l'agrupació sardista. I així està la cosa. Llavors aquest diumenge el que fem és el ple de tardor, que és l'aniversari de l'agrupació sardista, amb una doble audició amb la juvenívola de Sabadell i la principal de Llobregat, i a la tarda un concert amb l'Arell Puig Poble, concert de sardanes del Centre Cultural. I això per nosaltres és molt, és una diada maca, és una de les tres festes que ens estimem més. És l'aplec de tardor, llavors el Febrer Musical i l'aplec del juny. I aquest any, doncs mira, aquest any és l'últim és aquest. El diumenge hi ha eleccions, que està bé que tothom vagi a votar, però sobretot hi ha una activitat que es fa a Cardedeu, que per nosaltres és molt important, és el 40 aniversari de l'agrupació sardanista. Al dematí hi ha dues cobles, demanem al poble de Cardedeu que participi, que és el que hem dit abans, col·labora però participar no, però almenys doncs, que ens facin costat. I a la tarda doncs, hi ha el concert, que, bueno, que és un concert molt maco, i que, bueno, i que el futbol el fan el dilluns, vull dir que no hi ha excusa aquí, no? Vull dir que més que res és això, que la gent doncs, ens vingui a fer costat. Moltes gràcies a vosaltres, de la televisió Cardedeu, i fins a la pròxima.